Terror, ja s'apropa el Halloween. I els zombis sortiran de la seva casa i us voldran agafar. Jumpscare, ens veiem un altre cop als cotxes bojos. I aquesta vegada la segona part. Continuarem l'arc que vam deixar l'altra vegada. Aquest cop, en comptes del cotxe de rally, ens agafarem el Hot Rod. A veure si amb aquest vehicle podem arribar més lluny. Treurem l'imant, que tampoc no gaire calda. No fa falta gaire, no és que sigui gaire útil. Ficarem el combustible extra. Equiparem. Perquè ja sí que no es pot millorar, perquè els nivells ja són els que són. Pneumàtics. I després agafarem, molt bé, augment de potència, gestos. I amb el nostre vestit, aquí, com podeu veure, aquí en els vehicles, i el nostre vestit dels 10 anys. I en 3, 2, 1, i endavant, amb el nostre Hot Rod, a veure on podem arribar. L'altra vegada, com a molt, si us en recordeu, vam arribar a la tercera pantalla amb el cotxe del nostre rally. Cotxe de rally. I ara amb aquest, el Hot, a veure on arribarem. Molt bé, hem passat la primera, 300 metres superats. Apa, el segon nivell. Va, vinga, va, no et quedis frenat, que t'agafaran els zombis. I si t'agafen els zombis, ja saps què passarà. Declarar la sang. Sang, quedaràs sense sang i seràs un zombi de per tota la vida. Carbasses, moltes carbasses. Algú ha posat un trepar del vehicle. Aquí està el rally. Aquí ha quedat cap per avall. I ara a veure on arribem nosaltres. Vinga, va. Aquí no hem arribat gaire lluny. Sembla que ja venen els zombis, els estic colorant. I estic quedant sense capota. Voltereta. Puma! I s'han agafat els zombis. Vinga, va, endavant, a veure si podem arribar una mica més lluny. Aquí, una mica frenada, si no es queda sense sostre. No podem perdre el sostre aviat, si no... Malament, rai. Per cert, què us preferiu, el Halloween o la castanyera? D'aquí poc també temps de cosir castanyes, com deia la cançó. 1 de novembre és tot sant, la castanya omple les mans. Petan, pan, catacrec, calentetes van passar el fred. Castanyes o Halloween? Què sou de vosaltres? Què preferiu? Un segon i s'ha acabat el temps. Amb el vehicle totalment destrossat. Deixeu-me comentaris Halloween o castanyada. Com sempre, enhorabona als guanyadors. El segon ha quedat amb el meu vestit també de guanys, però no sóc jo. Molt bé, felicitats als guanyadors. I aquí ens unirem, agafarem les monedes, següent, unir-se, recarregarem amb un bitllet i a veure on arribem en aquest i últim ja per avui. Viatge amb el nostre Hot Rod, el nostre cotxe de foc. A veure, bon salt. Saltimbanqui, i hem arribat als 200 metres. Molt bé, aquí amb les carbasses, amb la lluna de formatge. A veure, que ens hem quedat en el clot aquest, ens hem quedat enclotats. Vinga, va. La castanya, peta, dona voltes, catacrec, ja verà, castanyera, castanyetes per tots els nens. Molt bé. No, sé que és sense combustible, Aquí l'agafem, sí, arribarem. Resucitada general, però ens està quedant el vehicle totalment destrossat i arribarem. Hem arribat amb el vehicle destrossat, però hem arribat. Zombis, heu quedat a les portes.
Endavant, continuem el nostre viatge al tercer. Vinga, va, si aquest el superem. És el que li agraden les cançons de la castanyera. Doncs cantarem més cançons de la castanyera. Vinga, va. Quan estens de collir castanyes, la castanyera, se'ns acaba la benzina i no acabarem. Oh, s'acaba la benzina. Ara vindran els zombis i ens agafaran. Oh. Va bé, nois. Va, que queda un minut. Va, una altra vegada. Següent intent. Quan estem de collir castanyes, la castanyera, quan estem de collir castanyes, la castanyera al banc de la ciutat. No, la benzina! S'ha quedat sense benzina altre cop. No es pot quedar sense benzina. No, sense benzina, no. No, ja és hora de venir els zombis, s'agafaran. Sense benzina, ja s'han agafat els zombis. Queden 40 segons, 38 segons, endavant! Vinga, va! Que arriba el Halloween i la castanya. La castanya peta les mans. M'ha agafat la benzina, ara sí que l'hem agafat. Endavant, nois. Va, molt bé. Turbo engegat. Va. No, aquí no. Vinga, un bon salt. Saltimbanqui. Va, saltimbanqui. Ens hem quedat sense benzina un altre cop. I ens ha agafat el zombi. I sense sostre ens ha agafat a nosaltres. Bé, això ja ha acabat. Hem quedat en 92. Enhorabona als campions. Moltes felicitats als guanyadors. Ens veiem a la propera. Xamscat. Adeu.